Hola a tots, jo sóc l'Edu, aquell és el Jackie, el meu gos, i avui us porto com a classe sorpresa, us porto un petit ball amb la cançó de What a Man Gotta Do dels Jonas Brothers, perquè la podeu ballar tots en família. Tots en família... Ah! Aquestes coses de tecnologia, jo encara no. Tots en família i bé, espero que la podeu gaudir tots junts i, bueno, en família els que visqueu a casa, no tampoc cal aquí els avis, els tiets, els cosins del poble, no, tots els a casa, sense sortir i sense dir-li a ningú més. Ara, si voleu compartir i dir, mira tiet, balla aquesta cançó per Skype, doncs mira, encara, però físicament només amb els de casa, sí? Molt bé, doncs, comencem, sí? Tenim primer dos salts petits, dreta i esquerra. Dreta i esquerra, amb aquests braços. Segueixo trepitjant dreta, junto, i la cama dreta trepitja. 1, i 2, i 3, i 4. Me'n vaig cap a la dreta amb aquest braç, uep. Tanco, cap a l'esquerra, uep. Tanco el mateix des de l'esquerra, a l'altra banda. 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8 i me'n vaig esquerra, junto i dreta, ajunto. Segueixo amb cadera, 1, 2, 3 i 4 i 5, 6, 7 i 8. Fins aquí, claro? Si no, podeu tornar a rebobinar i tornar-ho a veure, sí? Segueixo. Mambo. Cama dreta, davant, darrere, ja, sé, esquerra, obro, tanco. Cama dreta, davant, darrere, 1 i 2, esquerra, obro, tanco. Braços, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Braç dret, pentina cap endarrere, braç esquerre, talla, davant. 1, 2, costelles, i al revés, esquerra, pentina, dreta, talla. Sí? Així mateix. Tot junt, mambo, 7 i 1, 2, 3 i 4 i 5, 6, 7, 8. Segueixo, sincopat. Quan el genoll puja, jo baixo. És un acte reflex, diria jo, sí? És com si em fessin un cop a l'estómac i del que m'arrugo, em congeixo i pujo el genoll. Llavors, els braços faran 1, 2, 3, 4. I són 4 sincopats. 1, 2, 3, 4. Exacte. I així avançant. 7 i 1, 2, 3, 4. D'aquí, puny dret, puja. 1 i 2. I l'esquerra. 1 i 2. Exacte. 7 i 1, 2, 3, 4. 5 i 6, 7 i 8. D'aquí. Els braços faran una font. Ajunto palmes de les mans, obro i baixo, mentre la cama esquerra pica al terra, puja al passer i cau sobre la cama esquerra. És un canvi de pes amb un salt. Estica, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. I pico 1 i 2 i ja estem. Sí? Camino dreta, esquerra, dreta i final. Jo pel final proposo fer un salt damunt i caure a baix. Aquí vosaltres podeu fer la pose que vulgueu, sí? Jo faig aquest salt perquè m'agrada més, vosaltres podeu fer una pose més disco o una pose més graciosa, el que vulgueu, sí? Sou lliures, moment de creativitat i de llibertat, sí? Apa, doncs, poso la música i em seguiu. Vale, ara sí que se m'ha anat el vídeo, perdoneu, ara sí, poso la música, vale? Vale. 5, 6, 5, 6. So what a man gotta do? 3, what a man gotta do? 7, to be totally locked up by you? What a man gotta say? What a man gotta pray? To be last good night and your first good day? So what a man gotta do? What a man gotta do? To be totally locked up by you? What a man gotta do? What a man gotta prove? To be totally
Molt bé! Doncs ja està, tenim la cançó feta, ballada, i espero que la pugueu ballar els dies que vulgueu i que ens retrobem de nou molt aviat, sí? Cuideu-vos molt, renteu-vos molt bé les mans, no marxeu de casa, només en ocasions molt necessàries, i bé, un petonàs molt fort i fins aviat. Adéu.